primer lloc m'agradaria comentar que la salut és una visió més àmplia que el fet de no estar malalt o malalta. I això em sembla important perquè habitualment es pensa en salut pensant en la no malaltia. I nosaltres treballem en salut pensant en una visió en què inclou el benestar de la persona. O sigui, una de les definicions que ens agrada més és aquella que diu que la salut és aquella manera de viure solidària, joiosa i plena. Per tant, estem parlant de tema molt més ampli que no només no estar malalt o malalta. Aleshores, què són els determinants socials de la salut? Els determinants socials de la salut són tots aquells aspectes de la nostra societat que fan que les persones tinguin millor salut en aquest sentit ampli. I quins són aquests aspectes? Doncs són les condicions de vida i treball de les persones. O sigui, són les condicions de vida, vol dir, doncs, des de la família, evidentment, el país on neixes, la teva família, el barri on vius, l'escola, tot el que t'envolta i, a més, evidentment, el treball que fem fora de casa i el que fem dins de casa. O sigui, des del moment en què una persona neix fins que una persona es mor, tot el que li envolta, la societat, va influint en la seva salut. Nosaltres li diem incorporar, o sigui, com entra dins del cos el que està fora. I s'acaba traduint en més o millor, en més bona salut o pitjor salut. I al final també es pot traduir, evidentment, en malaltia o inclús en mort al final de la vida. Per tant, tot el que ens envolta són els determinants en la societat, són els determinants socials de la salut. Bé, nosaltres diem que el pla de barris és un tipus d'intervenció que nosaltres l'anomenem selectiva. Què vol dir selectiva? Doncs que està dirigida a un grup de població, no està dirigida a tota la població. Les intervencions universals són les que es dirigeixen a tothom. Per exemple, quan nosaltres diem serveis educatius públics per tothom, això és una actuació universal. Una altra és serveis de salut públics per tothom. Les actuacions selectives són les que es dirigeixen a un grup. I en aquest cas, com que el pla de barris està dirigit a uns barris i no a tots, doncs en aquest sentit és una actuació selectiva. Per què pensem o quines característiques fan que el pla de barris pugui actuar sobre les desigualtats en salut? La primera, tal com hem dit, perquè actua en els determinants de la salut. Per tant, si el pla de barris és una actuació àmplia que afecta a planificació urbana, habitatge, educació, salut, cultura, doncs, evidentment, això afecta els determinants socials de la salut. Per tant, acabarà ajudant a disminuir les desigualtats en salut. Però quines característiques ha de tenir aquest pla de barris? Nosaltres diem, evidentment, la intersectorialitat, poder treballar els diferents sectors que estan influint en aquestes polítiques. Per tant, planificació urbana, habitatge, educació, les entitats, els veïns i veïnes, o sigui, treball multisectorial. Això per nosaltres és clau. S'ha de promoure, evidentment, la participació. Vull dir, per millorar la salut de la ciutadania implica que la ciutadania i els professionals afectats han de participar, han d'interaccionar, han de col·laborar. I això està lligat en el tercer punt que volia dir, el treball en xarxa. Treballar als barris, fer el que nosaltres diem acció comunitària en salut, implica treballar amb tothom que està en el barri. I això és un tema que no es fa en dos dies. Per això nosaltres sempre diem l'acció comunitària en salut implica treballar a llarg termini, va més enllà d'una legislatura, implica doncs, poder entrar en profunditat en el barri. Creiem que és important que el pla de barris també es plantegi aquesta profunditat. I finalment, l'últim tema que volia comentar és l'avaluació. Perquè això funcioni realment, puguem millorar la salut de la ciutadania i disminuir les desigualtats en salut, doncs haurem d'avaluar els programes que es posen en marxa per tal que ho puguem posar en evidència.